Val. De fet, tenim una proposta que va més enllà no només de la cultura, eh? La prioritat del nostre projecte de govern serà precisament aquesta atenció als barris i per això portem un reglament de descentralització, parlem d'una regidoria de barris i això implica tots els àmbits i per tant també l'àmbit cultural. I en aquest sentit, quan diem nosaltres una frase que hem repetit darrerament, no? Que és acostar a l'Ajuntament als barris, acostar l'Ajuntament a les persones, vol dir en tots els seus àmbits i també, per tant, en l'àmbit cultural, fomentant no només la participació ciutadana, que podria resultar un tòpic, sinó acostar a l'Ajuntament als barris vol dir això, no? Vol dir la ne no necessitat d'haver sempre de traslladar-se al centre de la ciutat o als equipaments considerats més del centre de la ciutat per poder gaudir de la cultura. L'habitatge és la nostra prioritat. La nostra prioritat de govern a partir del mateix de l'endemà, del dia 27, nosaltres ja treballarem per posar en marxa tres coses fonamentals. En primer lloc, un protocol que hem creat amb repercussió social, que té dos àmbits. Un de prevenció a la pèrdua de l'habitatge, vol dir un servei que en el programa està molt detallat i és molt llarg i per tant és difícil resumir-ho, però intento. Un protocol on hi ha una part de prevenció, aquí hi haurà feina, intermediació de serveis socials, també d'advocats, per tant, d'aconseguir totes les negociacions necessàries perquè les famílies no perdin l'habitatge en qüestió. I l'altra part del protocol seria una actuació d'emergència pels casos en què ja s'ha produït la pèrdua de l'habitatge, fins i tot el llançament del mateix. Per tant, primer, una banda, ho atacarem des del punt de vista social. En segon lloc, des del punt de vista urbanístic. Proposem revisar totes aquelles propostes urbanístiques que han estat aprovades ja en la línia d'augmentar i tenir més habitatge públic, més habitatge assequible i d'altra banda posarem en marxa les nostres propostes urbanístiques que en són i moltes perquè insisteixo l'habitatge en la vessant social i en la vessant urbanística és una prioritat del programa. I en tercer lloc endreçarem Promusa, aquesta empresa pública que té per objectiu crear habitatge públic de lloguer, doncs hi ha un desgavell considerable, l'hem estat denunciant durant tots aquests anys, per tant, endreçarem Promusa per fer-la molt més eficient i a nivell pressupostari augmentarem la partida immediata per tal de tenir més habitatge públic, és a dir, nosaltres respecte a aquest programa de Promusa 2030 avançarem una sèrie de promocions per tal de que puguem computar el més aviat possible aquest augment d'habitatge assequible. Doncs implementarem immediatament la llei 24/2015 que dona aquesta capacitat als ajuntaments d'actuar tant en l'emergència habitacional com en l'emergència dels drets energètics, que és com ho diem, com es diu més tècnicament, i que per tant això serà d'una forma immediata, parlàvem de protocols i d'aplicacions immediates i aquesta sense cap mena de dubte n'és una. Crec que aquesta és una prioritat i també tenim aquest compromís de reformular tots aquells pactes referents a l'ús del carrer, a l'ús de les places per temes culturals, per temes d'oci. Ja l'ordenança de terrasses ho poso tot en el mateix pack i per tant, sense cap mena de dubte, revisarem aquesta normativa de la mà dels afectats i afectades. Sí, així de forma ràpida, en primer lloc dir que nosaltres crearem una regidoria de benestar animal i que per tant aquesta és una prioritat i respecte al tema dels gats, la idea és de tenir el refugi d'animals, però com que això no podrà ser de forma immediata, proposem un equipament que és una gatera pública, que per tant és de dimensions més reduïdes i per tant es pot fer d'una forma més immediata i nosaltres també crearem el carnet de persones que es dediquen a alimentar les colònies de gats per tal de que rebin les ajudes, també instruccions de com és, quina és la millor manera i en aquest sentit tot el suport tant per refugi d'animals en general i en concret amb el tema dels gats.